Deixem el cine. Ara ja ens n'anem. Avui és 30 de setembre, demà és 1 d'octubre. És una data que aquí a Catalunya, bé, a molts espais, segurament d'Europa, està marcat en majúscules per tot el que va significar, sobretot aquell 1 d'octubre al 2017. Nosaltres en volem fer, com sempre, en volem fer lectures, perquè si parlem d'història fa molts anys, també parlem d'història recent, de què va significar, de quin poder va tenir, de quina força, què va comportar tot aquell moviment social tan extraordinari. Per això hem demanat a l'Astrid Alemany, que ella és politòloga, que ens bé, poder parlar una miqueta l'1 d'octubre del 2017, fer una mica de memòria. Astrid, molt bona tarda. Bona tarda, Toni. Benvinguda al 360. Primer de tot, què va significar des del a nivell de la politologia, no? Què va significar aquell 1 d'octubre? Clar, l'1 d'octubre és la culminació d'aquest moviment massiu, pacífic, d'un poble, que és el de Catalunya, no? I és quan es planta aquesta llavor del que jo diria que és inevitablement la independència que arribarà, la independència de Catalunya, no? En la història del món, els moviments populars massius han canviat governs, han fet canviar lleis, han canviat l'estatus quo. Què passa ara? Què passa, no? Que suposo que anirem parlant, però el 2017 ens vam culminar amb un objectiu que vam acomplir, és a dir, el poble va acomplir, però que no va canviar res. De fet, 4 anys més tard, que és ara, no? No sé si la sobirania de Catalunya està més o menys representada i legitimada, no? I ara és un moment una mica complicat per aquest moviment. Per què és complicat? És a dir, què em refereixo a què va significar tot allò, no? I ara per què és complicat? Sí o no, l'objectiu es compleixi o no, eh? Estem parlant de tot el moviment que va significar. Clar, o sigui, el 2017 és un moment que culmina un procés que arrenca el 2010, i això ho hem de recordar. O sigui, el 2006 s'aprova pel Parlament de Catalunya i per tot el poble de Catalunya un nou estatut, d'acord? El 2010 és retallat pel govern espanyol i pel Tribunal Constitucional, i aquí arrenca, sí, ens en recordem que arrenca un seguit de manifestacions sostingudes amb el temps, que potser la primera, el 2010, eren 500.000, però a partir del 2011 i 2012 sí que és veritat que comencen a arribar a 1 milió, 1 milió i mig de persones al carrer. Això a Europa és inaudit. O sigui, així com els mitjans espanyols no recollien, no? I moltes vegades els periodistes i els politòlegs miràvem la premsa espanyola a dir, ostres, com recull, no?, la premsa espanyola això. Així com a tot Europa i fins i tot Estats Units, Barcelona i Catalunya eren primera plana l'11 de setembre, després de l'11 de setembre dels Yankees, no? Però sí que és veritat que és un moviment que, el que dèiem, els politòlegs estaven superexcitats. El 2017 es culmina. Per què? Perquè es té una majoria absoluta, perquè es fa un referèndum, i perquè es fa un referèndum absolutament legal amb la legalitat d'aquell moment del govern de Catalunya i del Parlament de Catalunya, que té una majoria absoluta. Llavors, aquí és on esdevé el xoc de legalitats i el xoc de legitimitats, i és quan entra tot el procés que ara estem involucrats, eh? Vull dir, comencem amb la repressió, govern a l'exili, i ara estem cuejant això. Encara no hem sortit d'aquesta repressió, no? Recordem que tenim 3.500 represaliats a tots els nivells, des dels primers nivells de govern, de presidents i vicepresidents i consellers que han anat a l'exili i a la presó, però també aquest independentisme de base, que això és el més important que jo crec que a ressaltar com a politòloga, no? El moviment és un moviment de base. L'1 d'octubre hem de recordar aquell divendres 29 de setembre, el dissabte 30 i el diumenge 1, el divendres 29 de setembre, les AMPAs i les organitzacions a les escoles ja estaven guarint aquests col·legis electorals que representarien aquesta legitimitat democràtica que al cap de 2 dies exerciríem, no?, els catalans,
i això és brutal. Entenent aquest moviment social que és de base, com ara explicaves, s'arriba a un referèndum que els líders polítics, que evidentment s'ha de fer a través de la via política, en aquest cas fins ara, anuncien que respectaran el resultat del referèndum, el resultat és un, i aquest pronunciament no es fa, o aquesta respecte... Què va passar aquí? Entenc que hi ha molts actors que no s'esperaven, per exemple, els líders, és una agafada de por, realment no estaven preparats? Estava preparada la societat civil i no les estructures polítiques? Què passa aquí? Totalment d'acord amb tu, Toni. De fet, la versió oficial és aquesta, no? I això els llibres de president, el president Puigdemont ho explica molt clarament, no? Ells no estaven preparats per la violència exercida per part de la policia espanyola. Hem de recordar que l'operació Copèrnic, que es va, no?, amb el vaixell dels Piolins i tot això, a Espanya es va gastar 87 milions d'euros per tal de frenar aquest referèndum, que no el va poder frenar, perquè el poble de Catalunya va votar, vam tenir col·legis electorals, i mira que la violència va ser exercida des de les 9 del matí, des de la primera obertura d'aquests col·legis, i ara tornem a l'1 d'octubre. Però sí que és veritat que els líders polítics, o la versió oficial d'aquests líders, o el que han publicat recentment, és que no s'esperaven aquesta violència i aquesta resposta per part de l'Estat i que no van voler arribar fins al final. Perquè, però això, aquí sí que ja comença a haver-hi el trencament, jo crec, entre la base i els líders polítics, quan aquests tenien 150 decrets lleis preparats, tenien la llei de la transitorietat, que li deien, la Fundació de la República, vull dir que tot estava preparat, els polítics havien fet la seva feina, això està bé, però sí que és veritat que al final, no?, hi ha un totus interruptus, no?, aquí no s'arriba fins al final, no? I aleshores, tot i això, no s'arriba fins al final pels polítics de primera línia, perquè els activistes i líders socials, per exemple, el llibre de Puigdemont ho explica molt bé, el 3 d'octubre recordem que hi ha la vaga, no?, que treu més de 2 milions de persones al carrer. És que això és molt fort, també, a Europa. I aquell dia el president Jordi Cuixart, el president d'Òmnium Cultural, estan tancats a Palau, i això ho explica en el llibre, i el president d'Òmnium Cultural diu: president, Òmnium va comprar, anem a comprar tendes de campanya, repartim 350.000 tendes de campanya per tot el territori i anem a fer un acte sostingut de desobediència civil. Anem a aguantar aquest resultat fins al 10, que el 10 tenien la sessió del Parlament, on suposadament s'anava a proclamar la independència i no suspendre-la. I va ser el president i el govern que van frenar, van tirar enrere, no? Aleshores, la pregunta després de 3 anys, Toni, és: són realment els líders polítics d'avui un fre per aquest procés d'independència que encara cueja? A nivell d'Europa, parlem d'Europa, Assid, perquè des dels politòlegs que ens han anat acompanyant, o des dels analistes polítics, moltes vegades aquell missatge, no? Europa ens mira, Europa ens mira. Europa ha mirat i s'ha quedat mirant en aquest aspecte. Ha fet alguna cosa? O sigui, des de la politologia, creu que sí que ha fet alguna cosa a Europa amb respecte al conflicte català? Europa, l'1 d'octubre, va significar moltíssim per a Europa, perquè Europa no és Europa, així com Catalunya o Badalona, ara que estem a Badalona, no és una Badalona. A Europa hi ha dos nivells. La Unió Europea, que hem de definir molt bé, que és un club d'estats. I aquest club d'estats tenen interessos d'estats. I aquests interessos d'estats es relacionen per afinitats, per veïnatge, per economia, per diferents interessos i aliances concretes entre aquests estats, que són els representants polítics. Però si parlem de l'opinió pública europea, és evident que l'1 d'octubre, o sigui, les imatges, no?, una imatge vale més que mil paraules, les imatges van deixar claríssim que va haver-hi una repressió explícita contra un poble que al final el que estava fent era expressar-se democràticament amb unes urnes i amb unes paperetes.
I la violència policial, de fet, el mateix 1 d'octubre, a partir de les 10 o quarts d'11, el primer ministre de Belga, el d'Islàndia, el d'Eslovènia, van començar a fer rodes de premsa, no els grans, però sí els petits, no? Com aquests que he dit, demanant, sisplau, una aturada, que això era, de fet, la Liberació i la CNN l'endemà van titular, no?, la vergonya d'Europa, no? Espanya està actuant i és la vergonya d'Europa, no? Per tant, hem de diferenciar la Unió Europea, que és un club d'interessos d'estats, i hem de tenir molt clar el que és Espanya. Espanya és un dels països més grans de la Unió Europea, per tant, Espanya té molt representant, té, quan els hi toquen, no?, estar a comissions, Espanya sempre és dels primers estats on qui té representant, qui vota, qui dirigeix, qui presideix. Per tant, Espanya té molt poder polític dintre de la Unió, però jo crec que hi ha hagut una bretxa a partir de l'1 d'octubre del 2017 amb l'opinió pública, i això és molt important. Mm-hmm. Això es pot... Ens queda un minut només, per tant, demano... Només? Et demano la veritat. Astrid, això pot tenir... Té continuïtat? És viu, encara, aquest procés? Està claríssimament que és viu. Mira, l'11 de setembre, la gent seguim organitzada, hi ha un sentiment. De fet, avui estava col·lapsat Sants, i avui justament el Ministeri d'Hisenda ha tret un rànquing de les inversions que ha fet el primer trimestre del 2021, i Catalunya estem al 10% del pressupostat. Vull dir que Espanya seguirà sent Espanya. Per tant, aquest sentiment nacional i de que amb una república i autogestionant-nos nosaltres podrem viure millor, això ho seguirà fent Espanya. Que els líders polítics nostres vulguin fer-ho i trobin una estratègia conjunta, jo crec que és el pal de paller d'on estem ara. Trobar una estratègia conjunta i decidir tornar a anar junts amb la societat civil. Doncs, Astrid Alemany, politòloga, moltes gràcies per venir fins aquí, per venir de tan lluny fins aquí per gràcies. Compartir una estona amb nosaltres. Gràcies, Toni. Que vagi molt bé, moltes gràcies.